En el Museu de Cardedeu s'hi exposen moltes peces, però aquestes obres, abans d'arribar al museu, tenen una història. Qui les ha fet? Per què? Com han arribat? Després de les exposicions, moltes obres tornen als seus propietaris, però n'hi ha que són del museu. El fundador del museu, Tomàs Balbé i Bas, va començar amb diverses peces, però al llarg dels anys el fons s'ha ampliat en donacions i compres. L'exposició Tresors guardats al Museu de Cardedeu, oberta fins al 15 d'abril, vol ser una mostra de les col·leccions pròpies conservades pel museu. L'activitat familiar Busquem Tresors és un recorregut d'aquesta exposició on els nens, acompanyats dels pares, havien de resoldre els enigmes proposats entre les sales del museu. Havien de localitzar sants representats en quadres, resoldre endevinalles sobre les peces o omplir fitxes amb el nom, la descripció i un petit dibuix de l'obra proposada. Quan es va acabar l'activitat, tots els que havien aconseguit resoldre les pistes i trobar els tresors van ser premiats amb uns retoladors del Museu de Cardedeu.